Hola, us vull presentar el que anomenarem els minivídeos de TIC 1. Aquests vídeos seran vídeos molt curts que emprarem per explicar aquests aspectes, 12 punts, que jo trobi que poden resultar més mal d'entendre o més complicats. Seran vídeos molt curts, aquest només és de presentació, i si mai trobeu que hi ha un aspecte de 12 punts que voldríeu que explicàs un poc millor, no dubteu en el foro corresponent de dubtes d'aquell lliurament a sol·licitar-me i, en la mesura del possible, vos faré un aclariment enregistrat en vídeo. Molt bé, començam el curs. Ànim!